El Figueres no va poder sumar una nova victòria després de la que va aconseguir a Vilatenim davant de la Pobla d'en Fumet per 2-0 el passat dijous i va acabar perdent al camp de l'Europa per 1-0 en els darrers moments del maig. El joc ordenat i intens dels barcelonins van deixar sense opcions a un Figueres que no trobava la manera de triangular ni acostar-se a l'àrea petita de l'Europa. Sense perill ni massa definició, el conjunt local va intimidar la porteria de Reig amb intents de Guzmán, Alberto Camacho i Rovira, mentre el conjunt unionista marxava al descans amb ganes per intentar canviar el panorama damunt del terreny de joc. I així ho van fer, però de poc va servir. En un córner llançat per Cornellà, Micheló per molt poc no clavava la pilota a la xarxa i Marc Mas, en un 1 contra 1 davant del porter, deixava la pilota a les mans de Rafa Leva. Tot i que semblava que els de Sala i Ponsí es feien amb el control ofensiu, només va ser una sensació, ja que la forta pressió defensiva i els nombrosos ràpids contraatacs dels locals van trencar totes les expectatives dels visitants. La gran actuació de Reig va deixar opcions fins al final als figuerencs, però l'entrada de Pitié, a les acaballes del partit, va decantar la balança pels interessos locals, fent un gol que deixava aixafat el Figueres. Tot i així, els blanquiblaus no es van donar per vençuts i un xut de Mas al minut 86 i un cop de cap d'Argi un minut després podien haver estat les oportunitats per esgarrapar un punt.